Doncs, què ens va fer convertir-nos en músics? Doncs nosaltres de tota la vida doncs, hem seguit en moltíssims grups dels anys 60, dels anys 70, dels 80, però sí que al final teníem un nexe comú que era allò de dir, hosti, ens encantaria tocar aquestes cançons i fer-les nostres, no? I transmetre-les a gent que no les coneix o que no les ha conegut ara, perquè és un material de fa molt de temps. És un pas més enllà. Exacte. O sigui, al final sempre l'objectiu és ser feliços tocant la música que a nosaltres ens agrada i compartir-la amb els demés, no? Encara que no sigui una música actual, ni de moda, ni res. Intentem fer-la el més atractiu i divertit perquè els convertim els concerts preliminars en algo molt especial. Bueno, unes influències molt importants són sobretot la música de blues, no? També estem a Terrassa i el fet d'anar cada any al festival de jazz... I el concert de blues que sempre hi havia al festival de jazz... Doncs sempre coincidia amb aquells discos que a nosaltres ens agradava escoltar i que a més doncs, volies és això, no? Gaudir i gaudir en directe. Doncs clar, a part, doncs, bueno, clàssics dels anys 70, 80, de música d'Eric Clapton, música també, bueno, hi ha de tot. La veritat és que en els nostres concerts podeu trobar moltes influències. No hi ha una sola influència, hi ha tot un seguit de gent molt interessant que ens ha provocat acabar on acabarem el dissabte. Sí. Fer música en viu. Doncs mira, la nostra música, al final, la base sempre és el rock, no? I és un rock clàssic. Sí que és veritat que nosaltres, el format, diguéssim, o l'idioma amb el que composem, doncs és en català. I el que sí que adaptem, doncs, és els ritmes a les lletres que nosaltres escrivim, no? Però al final l'essència és una música rock clàssica de tota la vida, no? A vegades també les influències folkies es noten també bastant, perquè bueno, només per la temàtica de la cançó a vegades porta a fer una cançó amb un altre, diguéssim, estil una miqueta més, com dic, folk, no pas el rock, però la base principal per les nostres influències és el rock. I les versions que fem sempre tiren cap al rock americà i potser també diríem inclús al britànic. Doncs sempre a l'hora d'elaborar les nostres cançons partim, aquí doncs jo sóc una mica el que es treballa doncs la part més primitiva, la idea original, doncs faig lletra i després doncs també doncs, faig com una base molt bàsica sobre quins ritmes i acords poden anar les cançons. Però després l'evolució és amb el grup. Sempre al final és compartir amb ells i totes les cançons evolucionen fins que les tenim tancades, però després amb els anys ens anem donant compte que les portem a altres camps, no? O sigui, igual una primera idea original era amb un estil i ja acabem fent un altre diferent, no? Sempre estan evolucionant, les cançons al final en certa manera estan vives i moltes vegades ens adonem de coses que ens vam oblidar al principi o que era interessant afegir i acaben tenint una part d'evolució que es nota en totes les actuacions que anem fent amb el pas del temps. Sí. En concret, alguna persona molt definida, no perquè, bueno, no és allò de dir, home, mira, és una exnòvia, doncs no. Però sí que és veritat que totes les lletres es basen en experiències
properes. Les nostres lletres al final es basen en això, no? En experiències viscudes, algunes fan referència a anys viscuts i llavors doncs, estan dedicades igual a una generació que ens divertíem d'una manera en concret, no? Després també hi ha unes altres més personals, que és una mica de protesta a les coses que estem veient, que ens pensàvem que al final serien passageres, però cada vegada hi ha una mica de crítica social en alguna cançó. Sí, també. I això, òbviament, no està adreçat a una persona, sinó a una realitat. Sí. Bueno, la biblioteca sempre ha estat un lloc, parlo personalment, en el que hi podia tenir accés a material que d'una altra manera no podia, ni a base de llibres, bàsicament, perquè clar, les biblioteques, estem parlant de que jo les visito des que anava al col·le, a GB, des de primària. Al col·le, evidentment, la primera visita el primer dia era a la classe i després anava a la biblioteca, ja des de llavors, no? Després les biblioteques de Terrassa les he conegut totes, des de la Soler Palet, del centre, les dels barris, que en algunes han desaparegut, i després quan va aparèixer la central i totes les dels barris, el carnet, el primer que se'l va fer soc jo, que encara tinc foto, quan hi havia carnet, en foto, ara ja no se'n fa en foto, i ja et dic, soc assidu i agafo molts llibres i música, que també ara és fàcil de trobar música que d'una altra manera potser no tens accés. Antigament no era així, antigament música no n'hi havia. Doncs fer perquè moltes vegades quan faltava de material musical per escoltar i tot, ell agafava material de la biblioteca. Sí. A més, la visita a la Soler i Palet era històrica, un edifici preciós, que recordo amb molt de carinyo. Per descomptat, esteu convidats i obligatòria la presència el dia 2 de desembre, a les 12, a la biblioteca. Farem una de les nostres festes, reduïda en el temps, perquè òbviament ha de ser un concert amb un espai de temps molt limitat, però intentarem vestir-ho amb la nostra alegria i amb el nostre savoir-faire, com fem sempre les coses, i segurament hi haurà una sorpresa final també, com no pot ser d'una altra manera. Els concerts preliminars sempre han de tenir una sorpresa final. Sobretot el material que tocarem és el material propi, el que hem anat treballant, i com diu el Pepe, sempre els concerts preliminars al final sempre hi ha una guindilla per deixar bon sabor de boca. Us esperem el dia 2 de desembre.